I avui l'Atlètic Balears ha fet oficial que Nuja Marón, que el seu pitxitxi aquesta temporada, no continuarà al conjunt blanc i blau. Després de molts intents de renovació, com dèiem, el pitxitxi de la temporada passada no continuarà a l'illa. Quan falta fer-se oficial, tot apunta que Nuja jugarà la pròxima temporada al Racing de Santander. I en canvi sí que hi continuarà el club blanc i blau és José Peris. El lateral seguirà una temporada més a l'Atlètic Balears. Peris ha estat una peça clau per a Manix Mandiola aquesta temporada. Ara la gran incògnita és Marc Rovirola, que té damunt la taula una oferta temptadora de la Unió Esportiva Eivissa.